Salou serà una vegada més la capital del Rally Catalunya Costa Daurada, present a la demarcació de Tarragona des de l'any 2005. El dijous 25 d'octubre, la zona d'Emprius gaudirà dels espectaculars 3 quilòmetres previs, un tram sense valor a la classificació, però que serveix de tast per als més de 300 quilòmetres cronometrats posteriors i que travessaran el nostre territori. La principal novetat respecte al 2017 és que torna el tram especial de Barcelona, que es durà a terme la mateixa tarda inaugural i després de la sortida oficial salouenca. L'únic tram mix del Mundial circularà divendres per la Fatarella i Gandesa i dissabte per Savallà, Querol i el Montmell. Aquella mateixa tarda el passeig Jaume I repetirà experiència amb la superespecial de 2 quilòmetres. Els trams que hi ha són tots de muntanya. Aquest és l'únic tram que hi ha de platja i no crec que jo no ho sé si als altres ral·lis en podem trobar que justament passin pel costat de la platja, en el passeig del Jaume I. És espectacular, les imatges que hi ha i que es donen són d'una espectacularitat brutal, d'una bellesa increïble. L'impacte econòmic del Rally 2017 va ser de 48 milions d'euros, amb 44 milions de telespectadors i 200.000 aplegats a les carreteres. I un detall important, el 96% dels visitants nacionals i estrangers volen repetir experiència. 14 anys després crec que no queden dubtes a ningú, absolutament a ningú, de dins ni de fora, que nosaltres ens hem guanyat per mèrits propis una confiança i una acreditació, i alhora la institució que representa aquest esdeveniment doncs hi ha fet carta de confiança amplament. Serà la penúltima prova puntuable pel calendari mundialista i pot decidir la classificació general. PortAventura exercirà de part d'assistència d'un certamen que involucra 24 municipis i 8 comarques diferents.